La gasela no ha decidit poder córrer ràpid. Però la gasela corre ràpid i d'això depèn la seva supervivència. La gasela corre ràpid perquè el guepard és veloç. Per a cada espècie, mecanismes de defensa contra els seus predadors. Nosaltres no hem decidit tenir esperança, però sovint quan en girem, el guepard té la nostra cara. El nostre enemic és no trobar sentit a la vida. És per això que tenim esperança. És per això que és l'últim que es perd. Poc té a veure amb la realitat, amb la veritat, amb les possibilitats. Simplement està entreteixida en nosaltres i ens obliga a córrer per no ser atrapats. I ens dona motius per aixecar-nos cada matí. Així que rarament callem. Però això no vol dir que la gasela no pateixi durant la fugida. Però a qui li importa? Ah, sí, també ens enamorem, apreciem l'art i la bellesa, creem art, tenim amics, estimem, ens sacrifiquem pels altres i sentim com els altres es sacrifiquen per nosaltres. També ens banyem en el mar i ens relaxa veure nevar. Sí, tot això també. Tot això també ho sé, la solitària gasela. Si no ens creguéssim al terra, fins a quin punt ens sostindria? A través d'ella veiem la llum clara i una vida que en la posada en escena té un univers i la ment permet als sentits explorar per a ella un món desconegut, on la complexitat radica en la senzillesa en què tot encaixa. La vida en el món, la mort en els vius. Les cases no són parets i una porta. Les cases són una porta amb clau i parets opaques. I finestres també, però tan sols finestres, perquè si les cases fossin de llibre, acabaríem en un racó, implorant parets, aixafats pel vertigen d'una casa encarada a la immensitat de les estrelles. Al cel i a l'horitzó ens dirigim, però ens cal tancar la finestra i posar un gerro a les flors, i mirar-les, concretes, nostres, sense que el seu món ens torni la pregunta. No sé si el vidre s'esquerda per la part més fràgil de la roca, ni si en la trencadissa sent la llibertat del mar. Vidre que no tornaràs a sol. Si em colpeges, jo m'esquerdo per on tu vas passar. El teu nom m'arrossega fins a costa esquelet, la platja on descansen els meus naufragis. En la quietud de l'Àrtic comencen a cruixir molècules d'aigua. Belugues esberlen la crosta que les separa de l'aire fins que l'hivern forçós les tapia. Tenen el temps comptat per trobar la bretxa on l'os blanc, afamat, espera. Són belugues, a les quals mai arriben a treure de l'aigua. Però algunes perden l'esperança. I res no ens queda clar. Tots som vius. I les cases, i les feines. El ressò de les meves passes no té cap sentit, ni el ressò de la veritat. Les mans no parteixen les fruites podrides i els arbres fruites se'n miren. Els ulls només escolten. I escolten el parpelleig mecànic dels ulls que es descomplotaran. El boig intenta aixecar la moqueta que fem créixer del terra dels nostres morts. I aixecar-la no té cap sentit. Ni parlar de veritats. O
on tot és vidre, i en la trencadissa els esquerdills són de vidre. Una massa nerviosa em constitueix, i ho presencio, i des d'ella em presencio com un experiment. Despulla'm, dibuixa les meves formes de dona, embolica'm, amaga'm amb robes de colors, amb daurats generosos. Fes de mi el millor paisatge. Deixa'm fer-te creure que dormo perquè em puguis despertar. A mi, que sóc de veritat, rodeja'm de somnis, vesteix-me amb els meus cabells, amb lluentons de passió estètica i descarada. Vernissa'm de desig, sent la meva pell, només mirant-me. Mira'm, que em deixo, com en un quadre de Gustav Klimt.